Els xais s'ajauen en un racó, molt junts. Els ulls se'ls tanquen de son. Acarono una mica les cabres i m'assec en una bala de palla, a mirar-los. No m'havia sentit mai tan a gust. Adoro aquest silenci, el de les bèsties tipes i adormides que reposen. Tinc la impressió que en el silenci hi passen coses, coses importants. M'acabo ajaçant entre les bales i deixo que el son faci el que vulgui, que m'agafi i em prengui lluny, que mentre em pren tinc bestiar que em guarda. Sóc en un pessebre, el lloc més isolat del món, el menys interessant i expugnable. De la novel·la Mamut.